La sala de plens de l'Ajuntament de la Garriga ha acollit aquest dimecres al vespre la presentació de l'Avanç Pla, el pas previ que portarà a iniciar la confecció del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Serà un procés llarg, d'un any, que comptarà amb la participació de la gent a través d'una enquesta que es podrà respondre del 21 de maig al 17 de juny, sessions tècniques i fins i tot a través d'una sortida a punts estratègics de l'urbanisme garriguenc. Tot plegat per fomentar la reflexió sobre el futur del municipi i enriquir el treball que farà l'empresa encarregada de la redacció. Aquest Avanç Pla no especificarà concretament a temes urbanístics de quina alçada de construcció, si baixos més dos, o sigui, no va a aquest nivell, però sí que ens permet dibuixar i pensar la Garriga dels propers 20 anys. Les noves reflexions al voltant del desenvolupament urbanístic, no només a la Garriga, sinó per la singularitat de la nostra societat, és tendir a uns urbanismes no expansius, sinó a treballar amb la renovació, amb la densificació dels espais ja construïts. Els garriguencs han aprofitat per explicar com els agradaria que evolucionés el poble. Moltes coses s'ha quedat mort, com la part de la Sínia i la part nord de la Garriga també està per desenvolupar i volen posar fre en algunes coses i voldria saber exactament com evolucionarà tot aquest tema. M'agradaria que no hi hagués un creixement desmesurat, que si s'ha de... Bueno, jo crec que aquí a la Garriga tenim de tot i pràcticament i que no fa falta créixer més, no? Per mi els creixements han de ser continguts, perquè creixements molt bèsties acaben matxacant tot el territori i, per tant, bueno, estic interessada en veure què es planteja, on es plantegen els creixements, perquè a vegades es pot créixer però s'ha de mirar on, de quina manera, si té sentit, si no. Potser zones, per exemple, antigues zones més industrials que potser hagin estat mig abandonades, potser té sentit que allà sí que sigui urbanitzable i altres zones que ara són més rústiques potser no. Aquest avançament servirà per comptar amb tres opcions de desenvolupament que en les fases següents de la confecció del POUM s'aniran treballant.